Bona tarda. Bueno, us parlarem una mica de la mostra cervesa artesana que fem a Tivissa, la primera mostra cervesa. Això serà el pròxim 10 de setembre, a la pista del futbol Sala La Foig. Començarem de bon dematí amb el vermut, ja a les 12, que tindrem els Llertic al Sound System d'aquí a Tivissa punxant una mica de rigui. Després farem un dinar popular, us podeu apuntar parlant amb mi, amb l'Adrià del Pa, o escrivint a l'Instagram de la mostra cervesa. I res, després tenim les fotes de la Ribera d'Ebre, després tenim un grup de música que ens vindrà tota la tarda i acabarem a la nit ja amb DJ Balcedre, el de l'Oliva, que segur que molts el coneixeu. Tenim 5 cerveses participants, la de Ginesart, la Birratans del Garraf, les Twins de Tarragona, Casa d'Almases i Rústica Profona, des del Priorat. No res, si teniu ganes de fer una bona cerveseta, ens veiem el dia 10 a la Foig. Halà, també n'hi ha? Sí, hi haurà tapes, hi haurà entrepans, hi haurà una mica de tot. Gana no en passarem.